Hola, benvinguts a una nova meditació del quadern de meditacions. Jo sóc Vilma Montoliu, naturopata, historiadora de l'art i em fa molta il·lusió poder compartir amb tu una meditació més. Aquesta és la meditació dedicada a l'estiu, és un passeig per totes aquelles coses agradables que ens porta aquesta estació tan festiva i tan divertida. Us deixo ja amb la meditació, com sempre dir-vos que em podeu trobar a Instagram buscant Vilma Montoliu 13, trobeu el quadern de meditacions també a Spotify buscant quadern de meditacions i a més tenim un podcast nou que es diu Que la Vilma Podcast, on parlem de temes de benestar emocional, que el trobareu també a Spotify. Gràcies per meditar amb mi un dia més, em fa molta il·lusió sempre que m'escollis a mi, per mi és un gran honor que deixis que et guiï la meva veu per aquest procés. T'envio un petó molt fort i fins la propera meditació. Adeu! Troba un lloc tranquil on poder meditar. Pots posar-te auriculars per anar seguint la meva veu, si vols. És important que això representi un moment d'intimitat per tu. Anem primer a connectar amb la respiració i després relaxarem el cos com ja saps fer. M'agradaria que agafessis molt d'aire pel nas i et diguessis mentalment: soc amor. I després el deixéssim anar. Provem de fer aquest exercici 5 cops. Agafes molt d'aire pel nas, notes com puja per les fosses nasals, soc amor, i el deixes anar per la boca. Agafem aire pel nas, soc amor, i el deixes anar per la boca. Fem aire pel nas, soc amor, i el deixem anar per la boca. Agafem molt d'aire pel nas, soc amor, i el deixem anar per la boca. I ara l'última la faràs tu sol. Ara anem a inundar de llum de color lila tot el teu cos. Començarem pel cap. Notaràs com les teves parpelles pesen damunt dels teus ulls, com es relaxen les celles, el nas, els llavis, la mandíbula. Ara la llum lila baixa per les espatlles, i notes com pesen i es relaxen cada vegada més. Se't desfan tots els nusos que tens a l'esquena. La llum lila baixarà pels braços, els colzes, els canells i les mans. Els dits pesen i pesen. Ara relaxaràs el pit i la panxa. Amb la panxa, la teva respiració cada vegada és més i més lenta. Seguirem baixant amb la llum de color lila pels malucs, que s'obriran suaument al notar la llum lila. Ara les cuixes, els genolls, els peuets i els dits dels peuets. Fantàstic! Ara sents una enorme sensació de pau i de calma. Imagina't al mig de la teva habitació una bombolla molt i molt i molt gran. Aquesta bombolla a més va creixent i creixent i creixent. Quan és prou gran com per a que et posis a dintre i entres. A la bombolla, dintre de la bombolla, tens la sensació
de que no hi ha res. Només estàs tu i això t'aporta molta calma perquè saps que tot el que imaginis dintre de la bombolla és possible. Així doncs, ara, dintre de la bombolla, farem un recorregut per les coses de l'estiu que més t'agraden. Aquesta bombolla t'ajuda a teletransportar-te als teus llocs preferits. Així que un cop a dintre, tanques fora els ulls i de cop i volta et veus a la platja. Portes el teu banyador preferit i tens els peus a la sorra. Estàs just a la vora del mar i la sorra està humida. Els peus se t'enfonsen quan el mar et toca. Respires i mires cap a l'horitzó. És una platja d'aigües cristal·lines precioses. Et sents feliç de trobar-te aquí. Estàs relaxat, són les teves vacances somiades. Notes com el sol va deixant la teva pell morena i et sents més guapa o més guapo a cada vegada. Ara t'acostes a la teva tovallola i treus un gelat del teu sabor preferit de la nevera. T'agrada menjar-te'l assegut a la sorra mentre les onades et banyen una mica. El gelat pot ser de xocolata, de vainilla, de maduixa, de festuc, el que a tu més t'agradi. Queda't una estona gaudint del gelat i de la platja. Un cop t'has acabat el gelat, tens tanta calor que vols banyar-te. Així que així ho fas. Vas entrant a la mar, que està calmada, neta i preciosa. Veus peixets als teus peus que et fan companyia mentre et banyes. Quan arribes, tot el fons que t'agrada, t'estires damunt la mar i et fas el mort, deixant-te portar suaument per les onades. Elles et guien i et balancegen suaument i el teu cos va entrant en una enorme calma a mesura que el mar et va portant. Abandona't, gaudeix d'aquesta sensació una mica. En aquest mar hi pots confiar. Ara, a poc, decideixes anar tornant a la sorra. A mesura que hi vas arribant, el teu cos es va despertant. I quan toquis la sorra, ja podràs, mica en mica, anar obrint els ulls. Gràcies per meditar amb mi un dia més. Com sempre, trobes les meditacions a YouTube, a Spotify buscant Quadern de Meditacions i també em trobaràs a Instagram com Vilma Montoliu 13. Una forta abraçada i a seguir brillant. Adeu!